comprovo amb el mòbil. I res, avui és un dia especial, perquè és Sant Isidro i és el dia dels pagesos, i mon fill petit vol ser pagès. I és com aquell dia, saps, que estem celebrant així amb el confinament i tot plegat, és com, res, felicitar tots els Isidros que estan per aquí, que jo sé que de la sala de Tarragona n'hi ha uns quants. Ara estic veient que encara no està entrant la gent, però com que va una mica amb diferència... Vale, jo t'estic veient aquí, està començant a entrar la gent. Veus, va en uns segons, d'un lloc a l'altre. Tranqui. Suposo, no sé si l'Instagram funciona igual, jo no he fet mai cap, no m'he atrevit. Bueno, el que passa que l'Instagram, quan comences el live, és com que no sé si aquí passa el mateix, que avisa els teus seguidors una mica, els fa com una... Clar, això és com una cita més realista. A tal hora heu d'estar aquí, si no, us quedeu sense el xou. Aquí costa una mica més enganxar. La gent normalment a les 10, la puntualitat no és britànica mai, però sí que comencen a entrar. Llavors, sempre fem com una mini xerradeta abans de començar tot. Jo ara conformo que tot va bé. Tranquil·la. Al mòbil i llavors és això. Doncs res, saludar a tothom que estigui aquí, els que vinguin i ens anireu veient. És un plaer, Joan, que hagis acceptat. Mira, l'Isidro, ja el tenim aquí. Amb un comentari. Portar el Joan és el millor regal pel dia del meu sant que em podria fer. Felicitats cap a Tarragona. Felicitats, Isidro. Ostres, avui he fet el live i no sabia que era Sant Isidro, que ho hagués pogut dir, però mira, tu, escolta'm, no es pot estar en tot. Però bueno, mai és tard. I ara ja, encara que siguin les 10 de la nit, felicitem els Isidres. Per cert, el femení de l'Isidre com és? Isidro, Isidra? Seria? Home, té el seu punt, Ara que es fiquen Loles i així, ficar-se una nena Isidra. Isidra, no està mal. Isidro potser ho sap, potser ens ho pot dir algú. Joan, tenia moltes ganes d'entrevistar-te. No va poder ser en les èpoques que estàvem a Ràdio Nacional, però al final ho hem aconseguit. Premi Enderrock, artista revelació l'any 2016. I d'aquí, increixendo, fins al dia d'avui. Com has viscut aquests anys? Bueno, ha sigut una mica com pujar unes escaletes, saps? És a dir, no ha passat res que sigui la nit i el dia de dir, ostres, que em van donar el Premi Enderrock i m'ha canviat la vida, no. Però ha sigut un reconeixement que, per una banda, t'està confirmant que vas pel bon camí, que estàs fent les coses més o menys bé, i per altra banda, et dona una mica més de prestigi i més de credibilitat a l'hora dels programadors o de la gent del circuit musical, no? De fet, després vas rebre un altre Premi Enderrock, aquest 2020, Premi a la millor cançó, votació popular. Com ho vas viure aquell moment? Que et van dir que el teu públic havia sigut fidel. Bueno, de fet, tots els premis Enderrock que he fet han sigut per votació popular, vull dir que estic acostumat una mica, però tot i estar acostumat per una banda, per altra banda, penso que és increïble, no?, que la penya, que la gent, que els amics i les amigues perdin aquest temps registrant-se, votant, passes a la fase 2, es tornen a votar i realment vull dir, realment, ostres, m'hauria d'agradar molt el cantant, que hi ha cantants que m'agraden, saps?, per fer-ho, saps? I és una cosa a valorar i no parar de donar les gràcies a aquesta gent que de fet m'ha fet créixer, perquè ja et dic, al ser votació popular estàs a mercè d'aquesta gent, no? De que perden aquests 3 minuts, inclús 5 minuts, si algú és més torpe, no? per a registrar-te i per donar-te el teu suport, en aquest cas, en forma de vot, no? I per això que han sigut tan especials per a mi els Premis Enderrock, no? Perquè més que el que ha passat a partir del premi, sinó és prendre consciència del punt que estàs, perquè molta gent t'ha donat aquest suport, no? I per a mi és fonamental i super motivacional, no? Per a continuar treballant i dir, o sigui, he de fer un bon disco, he de fer noves cançons per a aquesta gent, pel meu públic, no?, que m'ha donat aquest suport, però d'alguna manera jo no puc deixar de fer coses per ells, de fer noves cançons, de fer un bon espectacle en directe, etc. no? De fet, el Jonathan Argüelles diu, el cor del Joan és enorme. El Jonathan Argüelles, hòstia, me l'estimo molt. El Jonathan és qui porta la promo dels meus discos. Estem a la discogràfica Satellite K i el Jonathan, a part de ser un promotor, algú que fa promoció del disco, no sé si ben bé es diu promotor crec que és més qui munta els festivals.
el promocionador, és un gran músic i encara millor persona, vull dir, estic encantat que estigui aquí avui entre nosaltres. De fet, li envio un petonet. Des de Salmona també el coneixem molt. De fet, vam fer un bolo amb ell al barri de Gràcia un cop i la veritat és que tenim moltes ganes de tornar-lo a veure, que aquest confinament ens deixi sortir. Costarà arribar a la capital perquè encara estan a fase 0. Al Camp de Tarragona estem una miqueta millor, Jonathan, em sap greu, però hi ha molts petonets cap a Barcelona. I tenim, Joan, la resposta de com es diu Isidre en català femení. Isidre, ostres, Isidre. Em sona com a sidra, saps? A la sidra. La veritat és que sí. Deies la importància que té el teu públic. Què seria Joan Rovira sense el seu públic? Bueno, ni Joan Rovira ni cap artista del món. Vull dir, és que ni... Què faries? A què et dedicaries? Bueno, a veure, sense el meu públic intentaria lluitar per la música per a si no els he conquerit encara, doncs intentar-los conquerir, no? Evidentment, hi ha molta gent encara per conèixer i perquè em coneguin, no? I tot vol el seu temps, no? És a dir, bueno, crec que puc estar orgullós de que hi ha molta gent que em segueix a les xarxes, que ve als concerts, gent, sempre que fem una presentació de disc, un concert, normalment la sala està plena, però hi ha molta gent que no em coneix encara. Per tant, aquesta pregunta me la podries fer igual d'aquí 10 anys i et diria, hòstia, què seria el Joan Rovira d'ara sense aquests seguidors que té? Doncs, bueno, igual seria com ara, no? Algú que lluita per la música i que intenta fer el millor possible. Una cosa que crec jo que tinc la sort, igual com els meus companys d'ofici, de fer el que ens agrada i que el nostre hobby és la nostra feina i que la nostra feina és la nostra passió. I, per tant, continuar amb el camí. Això. Ara, si em diguessis, què faries si no fossis músic? És que no ho sé, no ho sé. Jo vaig tindre, als 15 anys, vaig tindre una xarra molt sèria amb els meus pares que em van dir, noi, l'únic, sembla que ets bo només fent música i si no ets músic me penso que no aclarirem res amb tu. I total, llavors vaig dir, tio, si vull ser músic he d'estudiar molt. I llavors va ser quan ja em vaig tancar, perquè era una mica vago, saps? Bueno, però has trobat el teu, t'has realitzat, això és important, i nosaltres som afortunats perquè et gaudim. Una música que podríem dir que és un combo entre festivitat i temes personals. Com s'aconsegueix aquest bon rotllo, Joan? Bueno, mira, sí, com tu dius, jo a l'hora de posar etiquetes és una mica estrany, perquè jo he sigut una persona, un músic que s'ha nutrit una mica de molts d'estils, no? Vaig tindre la sort, per exemple, de fer el superior de música a l'ESMUC, amb el saxo, vaig fer el superior de saxo i llavors em va obrir tot un món, no? Un món de conèixer els estàndards del jazz, fer molts de concerts com a saxofonista, tocar en grups de funky, en grups de latin jazz, conèixer com una onda que si potser, si només hagués estat un cantautor, m'entens? Potser tota aquesta vessant una mica més, no sé si dir sofisticada o més virtuosa o més tal, no? Perquè són estils que requereix controlar molt, saps, de l'instrument, però és que en aquell moment només estudiava saxo, saps? O sigui, no pensava ni en cantar. En aquell moment, per exemple, de l'SMUC, d'aquesta etapa més funky, més latin, més jazz, estava enxufadíssim amb el saxo, saps? I ho agraeixo perquè això m'ha portat a conèixer altres músics que han format part de la meva banda, que després ha sigut graciós perquè músics que compartíem classe, és a dir, que anàvem a l'ESMUC junts, no? I fèiem les teòriques, els combos, tots junts. De sobte, un dia els vaig trucar per llogar-los, no? Com a músics de la meva banda, no? I és una passada perquè ja coneixes molt bé els músics, ells et coneixen a tu, ja tens com un cert, no sé si dir prestigi, però sí que et coneixen i saben els teus punts dèbils, els teus punts forts, i saben que, en el meu cas, soc un tio bastant metòdic i seriós quan es tracta de música, quan no, soc un desastre. Parlaves ara de tota aquesta tasca que havies fet prèvia a arribar on ets. Això et permet, Jonathan, després dalt de l'escenari, improvisar amb molta més tranquil·litat? Bueno, soc el Joan, no soc el Jonathan. Perdó. Tranqui. Ho sento. Dic, hòstia, potser estàs parlant amb el Jonathan. No. Només tinc capacitat per un, encara no. Només no, ho sento. Tranqui, que t'he entès a la primera.
Jo crec que, mira, jo sempre dic que, i no em cansaré de dir-ho, i superorgullós, els tres pilars, en el meu cas, que m'han portat fins aquí, a part del suport de la família, dels bons amics, de la discogràfica que sempre ha estat al meu costat, de les parelles que he tingut, que sempre... Bueno, és que he tingut molta sort, perquè fa molts anys que em dedico, des dels 17 anys que vaig, diguéssim, a començar a viure de la música, ara en tinc 37, estic parlant de 20 anys, doncs ha passat molta gent per la meva vida. I jo sempre penso que han sigut com àngels de la guarda, no sóc creient, però és com una forma de dir que han sigut gent que... Perquè, bueno, per bé o per malament, no he tingut mai un padrí. És allò que et toca amb una vareta màgica i digues, vinga, va, sonaràs per totes les ràdios. No. El Jonathan, per exemple, que em coneix molt bé, sap que ha sigut i està sent un pica-pedra constant, una feina formigueta, no? Però sempre dic que els meus tres pilars, a part d'aquest séquito que per sort he tingut, han sigut l'SMUC, però abans de l'SMUC vaig estar 5 anys, quan tenia 19 anys, i jo vaig entrar en una orquestra de ball. Una orquestra de ball que van fer, que era l'època bona de les orquestes, ara això tot ha canviat, malauradament, i sí, allí tocava el saxo, cantava Bisbal, ballava Chayanne, tocava... Com? No t'imagino. Pues sí. Quedava amb les ballarines per fer les coreografies, vull dir, o sigui, en 19 anyets, jo estava així, me movia com una anguileta. Superguai. Una experiència, te tinc que dir que quan havia de cantar que sí que no, tu nunca te decides, m'entrava com una coseta aquí, com una vergonyeta fea, Però a part d'aquesta cançó, les altres les intentava defensar molt bé. No? Sí, i llavors, ja et dic, aquests anys d'orquestra, i és curiós perquè aquells anys vaig estar compartint, és a dir, els components de l'orquestra, era gent que no havien sigut músics professionals, però portaven tocant 50 anys. Clar, jo en 19 anys entro a un lloc on toco amb gent de 50, 60 anys, o sigui, gent que té el cul pelat, parlant malament, de voltar per tot arreu, de fer sessions de tarda, de nit, de menjar per la carretera, de dormir en hotels, de tal, saps? Jo en 19 anys allò és un món de dir, buah, tio, bienvenido a la realitat de la música, saps el que vull dir? O sigui, va ser al·lucinant, saps? Allí vaig aprendre molt, després ja vaig entrar a l'SMUC, i et dic, l'SMUC, segon pilar de la meva vida a nivell musical i personal, perquè allí vaig aprendre a tocar l'instrument, ¿vale? O sigui, és a dir, l'orquestra a mi m'ha donat tables, l'SMUC em va donar la tècnica per a després poder composar, poder tocar amb gent professional, no? I el tercer pilar va ser tocar al carrer. Tocar al carrer els 3 estius que vaig estar a París, agafar la maleta, la guitarra, l'amplificador i anar-me'n cap a París. Me vaig gravar una maqueta de versions que em vaig vendre moltes, i Jonathan ho sap perquè els trucava des de París a la discogràfica i els demanava els CDs. Escolta'm, envia-me'n 100, un altre cop. Sí, que n'ha venut, saps allò? I va anar molt guai. Ara tot això també ha canviat, això de tocar al carrer. Ja hi ha més normes, hi ha més poli, amb tots... Va ser valent. Com? Va ser valent. Bueno, sí, com altra gent, no? També penso que, ostres, un empresari que es munta un negoci des de zero també és valent i inclús, ostres, potser es deixa més la pell, no? Perquè a nivell de que potser ha d'invertir uns diners, jo crec que o una persona que s'hipoteca, una persona que vol ser pare o mare, jo crec que qualsevol decisió important a la vida has de ser valent, saps? I en el meu cas jo crec que sí, però també valoro altres oficis i altres decisions de molta gent que penso, ostres, com pots, tio, me traca el barret, saps? Joan Rovira, de Camarles al món i el món a Camarles. Què té el Delta que enamora? Bueno, jo crec que cada zona, jo crec que per mi és casa, saps? És casa i per tant el Delta m'enamora a mi i a la gent que som del Delta i potser, com a mi m'han enamorat a altres llocs que no és el Delta, a la gent que ve i el visita i s'impregna dels colors, de l'olor, sobretot de la gent. Som gent molt senzilla aquí baix, la veritat. Som gent molt de poble de tota la vida, senzill, sense pretensions. Home, sempre te trobes algun flipat, no? Però en general... Sí, això n'hi ha de haters i de flipats il·luminatis, n'hi ha per tot arreu, això està clar. Però sí que és veritat que tenim com un caràcter molt camperol, molt altruista, molt generós i
bueno, és com m'han educat els meus pares, al final. Saps què vull dir? Intento ser així, i no perquè ompli una sala a la meva presentació o vengui X discos o tingui 20.000 seguidors a Instagram, doncs això no ha de ser així, no? És que això són números, és que ara vingués una guerra mundial, m'entens? Ara tenim el coronavirus que simplement hem d'estar a casa i punto. Sí que hi ha molta gent que s'ho està passant fatal, saps? A nivell econòmic, a nivell personal, però és que al final tot això de les xarxes és molt ambigu, saps? O sigui, és molt superficial, o sigui, clar que és important tindre seguidors, però no tindre per tindre, sinó perquè aquests seguidors, si els tens, al final faràs que vinguin al concert i faran que, bueno, que possiblement comprin el teu disc i tal, saps? Però a part de, no ho sé, o sigui, a nivell artístic, i crec que és necessari tindre avui en dia les xarxes socials. A nivell que no et dediques a algo artístic, jo crec que hi ha un puntet d'ego, saps? Per les xarxes, que no vol dir que els artistes, i et diré més, o sigui, per naturalesa, els artistes tenim aquest punt egocèntric. Què vol dir això? Què vol dir això? Sona fatal, eh? És a dir, si jo decideixo ser cantant és perquè m'agrada estar bueno, dalt de l'escenari, saps? Ja està, m'agrada tocar les cançons per la gent, però és que tampoc no m'he d'amagar d'això, o sigui, m'agrada ser el cantant del grup, saps? És a dir, vaig tindre l'època de ser saxofonista i jo al meu grup necessito un saxofonista, necessito un bateria, un trompetista, però en aquest sentit jo crec que no només els cantants, inclús te diria, tenim aquest punt, saps? El trompetista necessita també que el foc li vagi a la cara, que toque quan fa el solo i crec que ve de naturalesa. De fet, tothom al món crec que necessitem aquest puntet de glòria o aquest minut de glòria, saps? Però els artistes, és que fixa't tu, és l'art o l'ofici, te diré més, que quan acabes de treballar, la gent t'aplaudeix. És bonic, això. És molt bonic, perquè realment tots els oficis haurien d'estar recompensats econòmicament i amb un aplauso. És a dir, a mi em ve l'ampista a casa i em fot una instal·lació o em ve el fontaner i m'arregla el grifo, tio, tio, saps què vull dir? Vull dir, i bueno, i sense parlar ja del món dels sanitaris, de dir, una operació, salven vides, els de l'ambulància, o sigui, això, vamos, és que és un Palau Sant Jordi, tots aplaudint-los, saps? Però, culturalment, els artistes ens aplaudeixen i això, buah, et fot subidon, pam, buah, i és una droga, realment és una droga. Jo sempre ho dic, l'escenari és una droga, saps? Saps què m'agrada de tu, Joan? Que tens les 3 Hs. No sé si t'ho han dit mai o no. No. Humilitat, humanitat i humor. Què et sembla? Hòstia, merci, no sé. Home, suposo que això és com tot. Això és perquè em mires amb molts ulls. Segurament que hi ha gent que m'està veient i deu dir, va, quin desgraciat. Jo crec que no. Però, bueno, si te les vols quedar, són teves, les portes a dintre teu. Et veiem cada tarda, Joan. Et veiem als Insta Live que fas, on hi ha gent com la Txell, que ens està saludant ara. Ah, mira, hola. El Rafael. El Rafael, que fan un vi molt bo, Augustus, que és on treballa. També segur que hi ha la Montse de Salmaldon, que ens pregunta d'on surt la inspiració a aquestes cançons tan xules que fas i, sobretot, les lletres, Joan. Ja, bueno, jo, mira, jo sempre dic que la inspiració o l'art de fer una cançó és diverses circumstàncies, no? Primerament, haver escoltat molta música. Jo crec que és Jo sempre dic el mateix. Fer una cançó és com tindre una paleta de colors. És com si fos un pintor que comences amb 2 colors, amb blanc i negre. ¿Vale? A la que escoltes els Beatles ja tens 6 colors. A la que escoltes Queen, Dire Straits, Police, Bruce Springsteen, ja comences a tindre molts de matisos, de colors i formes de fer. ¿Vale? Això, si vas ampliant la teva biblioteca o fonoteca, en aquest cas, ¿vale? Pues, els colors poden ser interminables. ¿Vale? Llavors, primerament això. Després, una etapa de la teva vida, si vols ser músic, t'has de tancar a estudiar l'instrument. O sigui, t'has de tancar a conèixer les possibilitats del teu instrument, de la guitarra, del saxo, de la bateria, de l'instrument, del piano, del que sigui, saps? O sigui, per després encara tindré més colors perquè, és a dir,
la guitarra té que estar a la teva mercè, és a dir, el que tu penses ho has de poder transmetre la guitarra. No les teves limitacions o han d'estar sotmeses al poc que saps tocar la guitarra. M'entens el que vull dir? I per altra banda... Com? Perdona. Digues. Sí, bueno, és una mica el procés que jo penso, Mira la Mar. Hola, Mar, què tal? També ens saluda el Jaume, que cada nit el tenim aquí. Amb mira, 3 paraules també comencen a parar, o sigui, molt bé, molt xulo. Que guai. I de Tàrrega. De Tàrrega? Molt bé, bona terra. I, bueno, et parlo a nivell d'influències, d'altra música, a nivell de tècnica de l'instrument. A nivell de lletra, a mi personalment, sempre m'acosta més, perquè jo no vaig ser un model a seguir d'algú que llegia molt, saps? Jo tinc amics que encara avui en dia es fulminen llibres. A mi em costa una miqueta llegir, saps? Saps? Però, bueno, de tant en tant me forço una miqueta, llegeixo i penso, ho tinc que fer més, tio, ho he de fer més, tio, això és la vida, això és un manantial, saps? Un manantial. I llavors, a nivell de lletra, bueno, jo, per exemple, quan entro al procés de fer cançons, és a dir, hi ha compositors que durant tot l'any o tota la vida estan com oberts i cada dia apunten idees i tenen com una rutina d'escriure cançons. Jo no. Jo soc una mica, bueno, no sé si divago o de dir, bueno, és una mica, perquè m'entenguis, com si anessis al gimnàs, ¿vale? De dir, vale, després de fi d'any o després de Reis m'apunto al gimnàs, ¿vale? Te mentalitzes i llavors és quan vas al gimnàs i fas feina. Si no, vas al gimnàs i als 3 dies te canses o no aclareixes res, saps? Quan jo em poso a composar és exactament igual, encara que sembli una mica fred. Després ja surt tota la part més artística meva, emocional i profunda i parts de mi que em sorprenen a vegades quan faig alguna lletra que dic, joder, tio, saps? Però a priori, o sigui, m'he de proposar com una data, dir, vale, el dilluns que ve començo a treballar amb el nou disc. A partir d'aquell moment és quan agafo un llibre, és quan igual miro una pel·li amb una llibreta i un boli al costat, és quan escolto més música a consciència, és quan estic una mica més receptiu, més com una esponja al món. Saps? Però quan no, me relaxo i vic la vida d'una forma una mica més anònima, més... Bueno, intentar... Observar també és crear. Exacte, contemplar, evidentment. Els impactes que t'arriben després poden acabar amb una cançó. Evidentment, un viatge, per exemple, viatjar. Quan tu fas un viatge, per molt escapada que sigui, encara que sigui un cap de setmana, però jo, per exemple, aquest any passat vaig tindre la sort de fer un viatge bonic, saps? No acostumo a fer-ho perquè normalment durant l'any estic liat amb assajos i coses i la meva parella és professora i tampoc els horaris per anar-te'n 15 dies, però fa un parell d'anys que intentem trobar 15 dies a l'estiu. Aquest estiu suposo que no ho farem, però... Però bueno. Sí, aquest estiu serà una mica complicat. Però, bueno, hem tingut la sort aquest any passat i l'altre de fer 2 viatges bastant vitals, saps? Vam anar a Mèxic i vam anar a Tailàndia, saps? Vam intentar escapar una mica del que era el mainstream i tot el més turista i fer una mica ruta una mica més independent, saps? I clar, tornes una mica amb el cap de les olors que tu dius, no? Amb els menjars, els paisatges, la música autòctona d'allà. Penses, buah, tio, és que vens amb el rebost corporal ple de vivències que algo bonic ha de sortir, m'entens? El teu cor, Joan, ens diuen aquí, estava llegint ara, que diu les lletres del Joan són màgiques. Jo també ho penso. Però jo penso que tens cor de poeta. Tu et consideres una mica poeta? Jo és que tinc molt de respecte. És a dir, a vegades, mira, no sé si és perquè a mi m'acosta molt, és a dir, m'acosta molt, doncs, bueno, m'ho vaig haver de currar molt per fer el superior de saxo, per exemple. Jo tinc molt de respecte, tio, als cantants, per exemple. A mi encara, avui en dia, em costa dir que soc cantant. És a dir, al final ho acabo dient perquè vic d'això i al final de dir, hòstia, doncs, bueno, si
si dic d'això, hi canto més o menys bé, soc cantant, però penso, hòstia, hi ha tanta gent que de la mateixa forma que jo em vaig passar 6 hores diàries al saxo, s'ha passat 6 hores diàries cantant i estudiant tècnica, que dir que soc cantant em sap greu. Saps què vull dir? I doncs això, vull dir, imagina't, és a dir, ser poeta a mi també me costa, vull dir, no, jo no soc poeta, jo faig cançons perquè, clar, a vegades, o sigui, quan estic davant dels, per exemple, fa uns quants anys vaig musicar un poema de Miquel Martí i Pol, no? Que per cert es pot escoltar al YouTube, que vaig posar-li la música, un poema que es diu Mare si fos mariner, saps? Molt bonic, i li vaig posar música i va quedar com a redonet, no? Perquè quan la poesia està ben feta, amb totes les rimes, tal, és com una cançó en potència, saps què vull dir? Després posar-li música, si l'estructura és com ha de ser i la rima està ben acertada, posar-li música, teòricament, ha de ser fàcil, saps què vull dir? En el meu cas, sempre faig primer la música i després la lletra, Però quan, o sigui, m'he trobat amb alguns poemes que dius, és que té una estructura perfecta, no? Per tant, ja et dic, doncs sí, hi ha frases que es podria com acostar una mica de dir, hòstia, això és poesia. Sí que és veritat que hi ha frases bones a les meves cançons i hi ha altres cançons de gent que no són poetes i són músics, però dir que sóc un poeta a mi em costa. És que ja et dic, li tinc molt de respecte als oficis que no he estudiat i que no m'he preparat, saps? Però ho fas molt bé, ho fas molt bonic, Joan. Això t'ho accepto, A mi saps que m'agrada molt també que fas a l'Instagram, que aquí ens està veient una de les persones que hi ha participat, a l'Insta-Rolet. Jo no sé d'on va sortir la idea, però mon fill cada cop que et veu diu «Mama, jo vull sortir, ha sortit aquesta noia». I per què es fica les calces al cap? És veritat, no sé d'on va sortir aquesta idea, Joan, tan esbojarrada. Bueno, molt loca, mira, clar, o sigui, és que és curiós, perquè abans del confinament jo no havia fet mai cap live en directe, o sigui, mai cap concert. Sí que havia fet el tonto a vegades, saludant a la gent, però un concert tal qual, online i tal, mai. I ara em porto 50 ja, o sigui, flipa, saps? T'has cansat? Em porto 50 cada dia, paro els dilluns, com les peluqueries i els restaurants. Però sí, i t'ho dic perquè, clar, quan ja portava 35, vale? O m'entens? Doncs vaig dir, bueno, anem a fer alguna cosa diferent. Saps? Llavors és quan te trenques el cap, veus que hi ha molta gent connectada, que, bueno, pot pujar i pot baixar segons el dia de la setmana, sempre detectes, hòstia, els dimarts són una mica més fluixets, saps? Doncs va, anem a fer l'experiment de l'Insta-Rolet. Era una mica trencar la quarta paret, és a dir, la pantalla, de dir, a veure què hi ha aquí, a veure qui sou, perquè vosaltres a mi em veu cada dia des de casa, des de fa 35 dies, i ara vull conèixer-vos una miqueta més, a veure com és el menjador de casa vostra, perquè vosaltres el meu sofà, que el teniu superbé, saps? Però us vull conèixer una miqueta més, saps? I aquesta emoció de dir, ostres, ens farà entrar en directe o no, doncs jo crec que això pot arribar a crear una mica més de complicitat. Tot i, o sigui, encara que crec que no es pot fer cada dia, perquè jo prioritzo una mica la meva música, saps? És a dir, vull que la meva música sigui com el plat fort dels lives, no? I crec que això té un punt de cachondeo que ja m'agrada, aquestes 3 atxes que dies, ¿vale? Doncs m'agrada tindre aquest atxe d'humor, però un respecte per la música que soc músic, no soc humorista. També tots els meus respectes dels humoristes. Tots els respectes per tothom donats. Joan Rovira i Carol Rovira. D'on ve això, que els 2 germans sigueu artistes? Jo crec que és una casualitat. És una casualitat, però és com algo que es retroalimenta, no? A vegades aquestes coses passen, no? Bueno, ens portem 7 anys, jo soc 7 anys més gran que Carol. Suposo que bueno, ella era petita. Mira, quan va néixer Carol, jo vaig a començar a tocar la guitarra als 7 anys. És a dir, quan va néixer Carol, jo vaig a començar a tocar la guitarra, imagina't. Llavors, ella anava creixent, jo anava tocant i anava aprenent a tocar la guitarra, me veia a cantar a casa, doncs els meus primers concerts, les meves primeres composicions. A casa també som una mica pallassets i quan fem dinars familiars tothom acaba cantant, saps què vull dir? I ella es va criar en un ambient així, escoltava la música que jo escoltava i suposo que jo vaig ser com
d'alguna manera, la metxa o la primera espurna i ella després ja va com a... Bueno, ella ha sigut el coet i Ella ha volat. la palmera, saps? Pam! Saps? Exacte. I llavors això què fa? Pues que jo la vegi, hòstia, poguéssim col·laborar, m'inspira a ella, a mi ara, estic superorgullós i és com una... Bueno, ens complementem, jo crec, molt. A part, ara tenim molt bona relació perquè, bueno, amb ma germana tenim un caràcter molt igual, encara que em vegués aquí de bon rotllo, jo també tinc el meu caràcter. Saps el que vull dir? Com tothom. No. Una miqueta més, crec. I Carol també. I sempre hem sigut una mica el gat i el gos, saps? Però ara sembla que hem madurat i ens portem molt millor. Encara a vegades ens piquem, però al final ja, al cap de 5 minuts ens enviem un WhatsApp on fem una trucada, ei, perdona, no sé què. Bueno, és la relació de germans, no? Comentaves que col·laboràveu junts. Com? Comentaves que col·laboràveu junts. Ja necessites sortir un moment o alguna cosa? No, és que avui precisament tinc el meu germà. Àlex, vine aquí un momentet. Vine, Àlex. Vine. El meu germà, perquè, clar, aquí, com que estem a fase 1, ja podem començar a fer directes. Hola, Àlex Rovira és enginyer. És el més intel·ligent de tots, crec jo. Doncs benvingut a la enginyeria. Ets el que fica seny a casa o com va? O el que porta els comptes? No, a casa no. No, sí. No. Tots som bona gent, Es nota. Tu cantes també? Com? Tu cantes amb el Joan de tant en tant? Sí, bueno, també toco la guitarra, però més en plan petit comitè, no? Diríem. Si t'animes ja saps, vull dir, on cabeu una cabeu dos. Perdona, quan toquem a casa és el telonero. Sí, sempre fan les primeres cançons per a calentar l'ambient. I els pares aplaudeixen amb tota la seva energia. Sí, ara ell més que a mi, perquè a mi tenen molt vícia, saps? Molt és novetat. Que bo. Comentàvem que amb la Carol, Joan, hi ha un tema... Vale. No te l'entretinc gaire. No, tranquil·la. Hi ha una cançó que feu que és Me Preguntava, una cançó que cantes en castellà. És una cançó preciosa. Has pensat d'obrir mercat cap a les Espanyes? Mira, jo no vull deixar de cantar en català. Vull dir, això ho tinc clar. Això no vol dir que, com aquesta cançó que precisament va sortir en aquest viatge que et comentava de Mèxic, la vaig començar allà perquè amb aquella influència, Clar, és que vam llogar un cotxe i escoltàvem tot el dia música mexicana i vaig dir, bueno, jo tinc que fer alguna cosa tropical, saps? I m'ha sortit aquesta cançó, però inspirat totalment. És a dir, no sé si l'hagués fet si no hagués anat a Mèxic, ja t'ho dic ara, saps? Però jo he tocat pel carrer, he viatjat, o sigui, he tingut la sort de portar la música una mica més enllà, sobretot a la meva època de cantar versions. M'encanta el francès, m'enamora l'italià, la música, o sigui, castellana, espanyola, com li vulguis dir, crec que hi ha meravelles, ¿vale? I al final la música és comunicació, saps? Però per altra banda, crec que no s'ha de deixar de donar suport a la teva llengua, i més una llengua maltractada com és el català, saps? Per tant, crec que és feina nostra, sobretot, o sigui, principalment de la gent del carrer, és a dir, perquè el boca a orella, el boca a boca, o com li puguis dir, és el que manté viva la llengua, no? Però a nivell artístic, els escriptors, cantants, hem d'estar al peu del canyó i hem de sempre donar aquest suport a la llengua, perquè és algo molt nostre, que, com ja he dit, està molt maltractat, saps? Ara, un disc té 10 cançons, té 12 cançons, això no implica que de sobte el pròxim disc digui, bueno, mira, doncs vaig a fer 3 o 4 cançons en castellà. Segurament que hi haurà algú que dirà, ostres, tio, Joan és un venut, canta en castellà. Sí, suposo que sí que hi haurà gent. Però al final només sé jo el que m'estimo la meva terra, la meva gent i la meva llengua, saps? I la gent que em conegui sabrà que no ho faig en cap mala intenció ni res. Potser sí que ara mateix seria estrany, no sé, al punt que estic, fer tot un disc en castellà. Això sí que no em veig, per exemple, saps? Però intercalar alguna cançó, per què no? A mi m'agrada, saps? I tant de bo pogués fer un francès
i en italià, que m'encanta, saps? Passa que llavors veig que pel meu mercat o pel meu circuit ningú entendria el francès ni l'italià, saps? I en canvi, cantar alguna cançó en castellà, bueno, sí, hi ha més gent que pot entendre el missatge i per a mi el missatge de les cançons, com és molt important, per això és una cosa que miraria, no? A veure en quin idioma canto per tal que arribi i que el meu missatge sigui més intel·ligible, no? Molt, molt bonica la cançó. La veritat és que ens agrada molt. Fa estona que tenim aquí en pantalla la pregunta de si et veurem al Festival Cruïlla d'enguany, Joan. Jo crec que no em volen, aquesta gent. Oh! No ho sé. No, crec que no, vaja. No, jo crec que no. Hi ha molts de festivals que no m'han trucat mai i hi ha 3 pobles que em truquen cada any. Hi ha tres cicles de música que em truquen, saps? Jo crec que per molta gent em veuen com un artista consolidat. Jo penso que soc un artista, un cantant, un compositor que podria estar tocant per qualsevol escenari, amb la banda que tinc, sobretot, i et dic, detrás de Joan Rovira, és a dir, hi ha molta gent, ¿vale? Hi ha molta gent. No, tu quan veus un concert de Joan Rovira o tal, o sigui, a part de la família, la parella, els amics, els germans, tot això, estan una banda, saps?, que m'arropa, una discogràfica, una mànager, i tot això, sense aquest equip, no m'entens? I no sé per què t'ho dia. O sigui, bueno, sí, vull dir-te que al final hi ha festivals que crec que al final sempre acaben tocant una mica els mateixos, ¿vale? I que potser entrar-hi és una mica... costa una mica entrar-hi. Potser quan entres ja et quedes per sempre, però jo vaig fent i és una cosa, i tant de bo, tant de bo pogués tocar al Canet Rock, al Cruïlla, etc. Però crec que tot vol el seu procés i quan hagi d'arribar, arribarà, saps? Ara jo crec que és qüestió d'anar picant pedra, jo a lo mío, saps? En plan, respectant els altres músics, agraint cada dia a la gent que m'estima i que em dona el seu suport a través de les xarxes, assistint als concerts, i el que hagi de vindre, doncs vindrà, saps? I tant de bo pogués tocar el Cruïlla. Aquesta és la conclusió, tant de bo pogués tocar el Cruïlla, però potser els del Cruïlla pensen que no és el moment encara, doncs algun dia ho veuran. No hi ha problema. Nosaltres anirem allà on toquis. Ara tot el tema concerts està parat, Joan. Jo no sé com ho has viscut, com es planteja l'estiu musicalment parlant amb el tema bolos. Com està tot això? Bueno, és un moment d'incertesa total. O sigui, a mi em fa molta pena per la banda, perquè aquest hivern havíem fet una feina, faraònica, en plan d'assajos, stagos, per fer un concert amb tota la banda, un muntatge de llums, escènic, molt bonic, saps? Que ens posaria a un altre nivell, perquè, clar, jo vinc una mica del cantautor i ara, estic com entrant o intentant donar una altra imatge, que és la que ara tinc ganes de fer, més de banda, no? I escenaris grans. I potser aquests festivals que estem parlant és perquè encara tenen aquesta imatge del Joan Rovira cantautor amb la guitarreta i necessiten més xitxa, no?, dalt de l'escenari, i crec que era el nostre estiu per poder-ho demostrar, no? Però jo, dir que tot passa per alguna cosa és molt heavy, perquè realment amb tot això que ha passat hi ha gent que s'ho ha passat molt malament i crec que no és just dir això, saps? Però més que tot passa per alguna cosa, en aquest cas, és de dir, ei, ens anem a adaptar, saps? I en el meu cas, com ja t'he dit, com que jo vinc del cantautor, crec que aquest estiu pot ser bo pels cantautors, per exemple, saps? És un format, els petits formats, crec que és algo que pot funcionar molt, no? Que potser a 3 anys el que funcionava més era el grup gran i les places grans i 10.000 persones, i potser aquest any els que girarem més seran els cantautors. I la sort el que t'explicava abans, no? D'haver passat aquests anys estudiant l'instrument, a vegades em pregunten, ostres, jo tinc un fill petit, què li aconselles, saps? I vol ser músic. Que estudi, tio, que estudi la guitarra o l'instrument que toqui, però que es tanqui a estudiar, saps? Perquè arriba un punt que et fas gran, ja no tens ganes. Jo ara, per exemple, ja no em passo 6 hores al dia tocant el saxo o la guitarra. Aquesta etapa ja l'he passat. Jo, quan tenia 20 anys, em volia menjar el món. I ara també, però d'una altra forma, saps? Abans era de dir, 1.000 hores, o sigui, tocant, saps? I aquesta època, una mica,
parlant malament, obsessiva de la música és important, perquè després tot baixa, saps? I el temps que perdia, per exemple, estudiant aquell instrument, doncs ara el passo fent una bona cançó o portant les xarxes socials, etc. saps? I crec... Bueno, tot canviant i ens hem d'adaptar, no?, a aquest estiu que... Exacte. En conclusió, perquè me'n vaig una mica per les rames, però crec que és interessant, o sigui, tocar o sigui, comentar tot el que t'estic comentant. En conclusió, crec que és un any bo pels cantautors. O pot arribar a ser bo pels petits formats, no pels cantautors, sinó pels formats petits. Crec que és el que es portarà aquest estiu i hem d'estar preparats, hem de ser conscients i els músics de la meva banda ho han d'entendre, com tants altres músics, saps? I ells potser han de buscar petites formacions per poder tirar endavant el projecte, perquè ja et dic jo que concerts en places, com estan dient, de 200 persones, per exemple, amb un aforament tan limitat, és impossible portar una banda de 6 i 7 músics. És que és molt... Serem més gent dalt de l'escenari que baix, saps el que vull dir? Saps què et vull dir una cosa? Que m'agrada molt la teva samarreta. Ah, aquesta samarreta? Ens pots fer una mica de promo d'aquesta samarreta? Així, ràpid, que anem acabant, que no et vull perdre més. Bueno, doncs soc jo aquí al sofà de casa. Sí, soc jo aquí al sofà de casa. És un dibuix del Lucas Baró, un noi argentí de Madrid, que me la va fer abans del confinament. Flipa, me la va fer abans del confinament i després, al cap de 2 mesos, és molt heavy. Premonitori, això, Premonitori total. Al cap de 2 mesos comença el confinament i començo a fer concerts al sofà. O sigui que jo crec que el virus lo va portar Lucas Baró. I on la podem trobar, aquesta samarreta? A la teva pàgina web, amb tot el merchandising, discos... O sigui, com va sorgir aquesta samarreta? Que, per cert, molta gent se l'ha comprat i estic molt content i els ho agraeixo. Clar, quan portàvem 30 concerts i jo veia que cada dia 200, 300 persones connectats, tal, vaig entendre que allò d'alguna manera, ostres, s'estava convertint en un club, en una familieta, saps el que vull dir? I vaig dir, hòstia, algo que se'ns pugui identificar, no? Una mica els que cada dia estem connectats als concerts temàtics que faig, no? I vaig pensar de fer una samarreta als 30 dies, saps? I llavors va ser, moltes comandes, vaig tenir que tornar a fabricar, o sigui, va ser molt guai perquè és una forma de dir, bueno, som del club, saps el que vull dir? La gent t'estima, no? I respon. Bueno, aquestes tardes també a través de la samarreta, col·laborar i dir, bueno, doncs gràcies per ser-hi, nosaltres comprem la samarreta i, no sé, penso que és algo molt bonic i fer aquesta familieta té com els antics clubs de fans, no? Sí, igual sí. De fet, també tinc samarretes d'altres discos que he fet i també o sigui, s'han venut i encara tenim temps, de dies millors, però aquesta crec que és una miqueta més especial perquè, ostres, ens porta com cap aquí, no? Cap a aquest confinament, però dins del confinament, aquests moments tan especials, no? Mira, diu, i tant que hi són en tots els gremis. No, perquè això veig que ve de què? Mira, el Jaume ens ha dit que el nostre país... No sé si ho estàs llegint. Sí. Les capellestres? No, les capellestres... Aquesta paraula deu ser molt lleidatana. Capellestres? Sí. Igual vol dir... Capellestres igual vol dir els enxufes, no? Els enxufes, o què? Sí, deu ser això. Et vull tornar a veure a Fores. Jo sé que teniu tots moltes ganes de preguntar moltes coses al Joan i ens passaríem hores parlant amb ell, però hauríem d'anar acabant perquè segur que el Joan l'estan esperant per celebrar aquest divendres de fase 1. És que avui, clar, és el primer divendres, diria, de fase 1 i ha vingut el meu germà, la nòvia, el meu cosí, i som 6. Però això sí, amb una taula que deixem 2 metres de distància entre nosaltres. Jo també m'ho crec. Joan, per acabar, ens podries regalar una cançó? Sí. I així et deixem fer el Vinga, va. Un trosset. Vale. El que vulguis. Vols que féssim encara tinc temps? Un trosset? Perfecte. Diu. Deixa'm afinar una miqueta. Perdona, No, cap problema. Vinga, diu així, ja. Vale.
Hem lliurat moltes batalles, hem caigut tantes vegades, hem tirat un pas enrere per després seguir endavant. Hem perdut la confiança, hem pagat a la fiança, hem tancat a una caixeta els dimonis del passat. Hem viscut l'amor i l'odi, hem creat el nostre codi, hem après com adaptar-nos als contrastos d'aquest món. Hem anat a la deriva, hem portat vida addictiva, hem tingut força i coratge per poder sortir del pou. Hem ferit a qui estimàvem, hem donat el cor en va. Hem vist fer-se gran el pare sense poder-ho evitar. Desitgem, de vegades desitgem una vida diferent. Hey, encara tenim temps de despertar ben d'hora i de canviar el que ja està escrit. Hey, encara tenim temps de fer el que volíem quan somiàvem de petits. Hey, encara tenim temps per tornar-me a enamorar, per fer les paus amb tu i amb mi. Hey, encara tenim temps, encara tenim temps, encara tenim temps. Moltíssimes gràcies, Joan, pel teu temps, per la teva generositat i, sobretot, per la teva bondat i per ser com ets. Et seguirem i Gràcies, ens veurem ben aviat. Ens abraçarem desvirtualment. Vinga, va, una abraçada forta. Bon cap de setmana. Vinga, adéu, bona nit. Adéu, bona nit. Adéu a tots.